Magisteri de Florida Universitària, que dintre de l'assignatura de Psicologia de l'Educació hem vist la part de coeducació, hem vist la importància dels patis com espais socialitzadors de primer nivell i estem fent una intervenció en una escola millorant els patis per allò que siguin menys sexistes, que l'androcentrisme tinga zero presència i col·laborant amb la naturalització dels espais, el manteniment del pati i la creació de noves àrees de joc que estiguen a disposició de tot l'alumnat, independentment del seu sexe, del seu gènere i de la seva edat. ¿Y qué tiene el castillo? Ahora averiguaremos